parte creo que hemos ido, quizás por el año este de diferencia que hay, físicamente el equipo es fuerte, hemos estado bien puestos, hemos tenido quizás ocasiones para irnos con ventaja a la media parte, pero bueno, al final el resultado bueno está justo. Hombre, supongo que con el 1-0 se encara diferente, pero bueno, tampoco hemos tenido quizás más ocasiones que ellos, no las hemos sabido aprovechar y el resultado al final pues se paga. Con un Español tienen las que ha tenido y se la meten. Ha sido un partido bonito de ver para la categoría y creo que se ha visto un equipo bien posicionado por las dos partes, con ideas parecidas de querer jugar el balón, de salir con balón controlado, hemos creado nuestras ocasiones y el resultado justo. Sí, bastante. Aparte el primer partido nos tocó el primer partido de liga, mucha ansiedad, el campo de ellos es muy grande, no acabamos de coger el ritmo, pero hoy se ha visto la igualdad que debería haber habido en el primer partido. Estic contento. Partit força igualat, on al principi potser ells han sortit amb més intensitat que nosaltres, ens hem ficat massa darrere i ens ha costat portar una mica d'iniciativa. La segona part s'ha igualat molt més, potser hem tingut nosaltres més circulació de pilota, ells a pilota aturada i a la contra doncs ens feien una mica de mal, però bueno, al final penso que el resultat just és l'empat. Primera part seva, la nostra la segona i l'empat just. I a més nosaltres som un equip, a part de ser de primer any, bastant xic d'estatura, no? És un equip, una generació bastant petita. Bueno, això ja ho sabem, vull dir, competint tot l'any contra equips més grans i això no hi ha cap problema, és a dir, ells juguen les seves armes, nosaltres en les nostres i això és un procés en el que ells han d'aprendre i formar-se i ja està. I en això mantenim la distància de 3 punts, però bueno, queda moltíssima lliga i ara el que hem de fer és intentar jugar bé, anar formant-nos i ja, si al final continuem, ja mirarem si podem guanyar la lliga. A la primera part ens han tancat a darrere, però a la segona ja hem millorat i hem anat a l'atac. Sí, perquè som molt grans físicament i ens ha costat bastant. Ja sabíem que aquests serien els de dalt, que tindrien que pujar i crec que tindrien que haver guanyat, però ja està just. L'empat és just. Una oportunitat molt clara per a l'Espanyol i el penalti fallado per el Sant Andreu. Tal com s'ha jugat, de moment just. De moment, vist per lo vist, s'ha controlat més la pilota, ha jugat més l'equip on baix el Sant Andreu per mi que l'Espanyol. Però bueno, l'Espanyol té canvis aquí, té gent que superarà, és imprevist. Jo penso que el que fique primer el primer gol no Igualada, més aviat que ha dominat el Sant Andreu. El passa que els espanyols són molt petitons, són menys d'un any menys, però tècnicament són fantàstics. Molt bé. El que passa és que per força jo crec que ha estat millor el Sant Andreu. Hem tingut un penal i l'hem fallat, però vaja, aquesta segona part segur que guanya. Ells tenen un extrem que el recordo del partit d'anada, un nano molt alt i molt fort, que sí que pot ser important, pot declinar la balança, però si es controla bé aquest nen jo crec que guanyarem el partit. Venga, venga, arriba! ¡Arriba! ¡Buena, buena! ¡Gol! ¡Vamos arriba! ¡Bravo! Pegadita. ¡Vamos! Bueno, míralo. ¡Uy! ¡Mira, ¡Gol! Tira. ¡Ahí llega la primera! ¡Pablo! ¡Arriba! ¡Está! Futbol Catalunya.